La flama del Canigó ja ha arribat a Barcelona. En l'acte central a la plaça de Sant Jaume, un corredor de maratons veterà ha fet l'últim relleu i l'ha dut fins al paveter. La flama del Canigó és un esdeveniment de caire popular que es realitza des del 1956. Cada any, la mitjanit del 22 de juny, la flama surt del cim del Canigó i comença el seu recorregut per arribar a uns 400 municipis catalans. Aquesta flama va sortir ahir a les 11 del matí del Castellet de Perpinyà. Un grup d'excursionistes i un grup de gent d'aquí d'Òmnium Cultural han pujat al cim del Canigó, han estat tota la nit fins a les 12 i a les 12 han fet la davallada. Hem de pensar que en aquest moment estan arribant, la flama està arribant a Cullera, al País Valencià, al barri de Benimaclet de València, a Gandia, a Sueca, Vinaròs, Castelló, en aquests moments estan fent el mateix que estem nosaltres fent aquí o estem fent en centenars de pobles. L'acte ha estat amenitzat amb els balls dels gegants i l'àliga de la ciutat. Un cop la flama s'ha fet gran, els equips de foc l'han distribuït als barris de la capital catalana per encendre-hi les fogueres en la revetlla de Sant Joan.